El dia 31 de març veniu a Perpinyà per salvaguardar la nostra llengua. Nosaltres que treballem, que som econòmicament implantats a Perpinyà i al Rosselló, sabem que hem de guardar els nostres particularismes, que hem de guardar les nostres especificitats, perquè si volem que la gent vingui a casa nostra, bé cal que hi trobin alguna cosa de diferent i d'autèntic. Doncs comptem amb vosaltres, heu de venir el dia 31 de març.